En aquest ben dit parlarem de les diferències entre omplir i emplenar, i de l'incorrecte plenar. El verb general que indica ocupar tot l'espai disponible és omplir. No existeix cap verb plenar, que és un calc recent del castellà llenar, fet a partir de l'analogia lleno, llenar, del qual es deriva erròniament ple, plenar. En canvi, emplenar es pot usar amb tots els significats d'omplir, però, llevat de la zona nord de la nostra àrea lingüística, on és habitual en la parla, en la llengua estàndard només se sol utilitzar amb el significat específic d'omplir un formulari. Així, emplenem o omplim formularis, però no en complimentem, perquè complimentar vol dir fer compliment. És a dir, adreçar paraules més o menys cerimonioses de salutació, respecte o amabilitat. Ben dit, fer plena alguna cosa és omplir-la i no plenar-la, i emplenar s'aplica sobretot a completar formularis que s'emplenen i no es complimenten.